Abans arrenquem amb Primera Catalana Sí. i amb el Club de Futbol Vilanova, que juga demà a Ascó. Sí. I podria fer-ho, si tot s'acaba de polir, amb reforç d'última hora i majúscul, eh? Reforç majúscul, a més, un home que té encandilat a tota la comarca, que ho ve fent molt bé a Segona Catalana. Dic jo el nom, el dius tu, digue'l tu, va. Te'l dic jo? Sí, sí, sí. És un jugador amb experiència a Tercera Federació, abans Tercera Divisió, que ha jugat al Castelldefels, ha jugat a l'Hospitalet, ha jugat a l'Igualada, i que en pretemporada i vestit la samarreta del Club de Futbol Cubelles va fer-li aquest gol al propi Vilanova. Sí, estem parlant d'Òscar García. La setmana passada dèiem, no hi era en el derbi. Cubelles-Sitges, un dels partits més importants de la temporada, el jugador havia demanat sortir. Tot semblava indicar que fitxaria pel Vilafranca de Tercera Federació, però a última hora la cosa no s'ha acabat de tancar i aquí el Club de Futbol Vilanova hi ha vist una oportunitat. Oportunitat que ha acabat amb entesa entre Xavi Vilagut, el tècnic que ja va entrenar Òscar García l'any passat al Pons i Ventura, i el propi Òscar García. És un reforç de luxe pel Club de Futbol Vilanova. És un jugador d'un talent excepcional. Aquesta assistència, per exemple, pel gol d'Issei, que és en un dels partits importants també de la passada temporada, és absolutament brutal. Té gol, té llançament a pilota aturada, té última passada i sobretot té segurament aquell caràcter, no?, que li estava faltant en alguns partits al Vilanova, per la manca d'experiència, no?, d'alguna de les seves peces, d'alguna de les seves línies. Plogut del cel. És un regal fantàstic el que li arribarà a Xavi Vilagut, un home que més ja coneix, i el que tu deies, un home que potser li faltava al Club de Futbol Vilanova, amb experiència, amb saber fer en el món del futbol, i que no vull tirar cap... Però penso que ha de ser un líder al Club de Futbol Vilanova per tot el que sap i pel tipus de jugador que és. És un paio, a més, amb molt de caràcter. Abans de fitxar pel Cubelles havia estat a la màxima categoria de la Lliga andorrana. És un tio que té caràcter. A vegades, fins i tot, això li ha jugat alguna mala passada en algun vestidor, però no deixa de ser un jugador d'un talent excepcional, d'una qualitat i d'una experiència, d'un saber fer que, evidentment, li pot anar molt bé a un Club de Futbol Vilanova, que ho coneixem, ho sabem, està absolutament ara mateix tocat, no vull dir tocat i enfonsat, però sí tocat i camida, i precisament per evitar aquest fons profund es mou. Podria no ser l'única cara nova de les darreres hores, perquè també està a punt de tancar la incorporació de Valentín Volpi, un nano que ve del Roda de Barà. És un altre nivell d'experiència, sí, en aquest cas, però per tant són eines, peces que li van arribar a Xavi Vilagut. Repeteixo, no sé si arribaran a temps per demà o no, és qüestió d'acabar de tancar serrells, però en tot cas són ingredients que li faltaven, no?, en aquesta recepta que el Club de Futbol Vilanova vol que sigui guanyadora i que fins ara no ho estava sent. De fet, el primer minut a la ràdio Canal Blau FM, el dilluns, que parlem del Club de Futbol Vilanova, reclamaven, no?, que el Vilanova, quan va haver de fer canvis, no tenia a la banqueta doncs, en què triar Xavi Vilagut, doncs amb arribades com aquesta o com la del mateix Volpi, doncs augmenta, no?, el fons d'armari, i això és beneficiós per l'equip.